Per protegir una part del document i una altra part que no, el que heu de fer és seleccionar, abans de protegir tot el full, seleccionar quines cel·les no volem que quedin protegides. En aquest cas, si jo no vull que aquestes cel·les quedin protegides i tota la resta sí, doncs el que vindria és en aquestes cel·les, faria botó dret, format a les cel·les i aquí a la pestanya de protecció de cel·les desmarcaria l'opció de la protecció. En desmarcar aquesta opció, quan jo protegeixi tot el full, aquest trosset que he seleccionat no quedarà protegit. I ara què faria? Doncs ara protegeixo de forma normal. Vinc a Eines, protegeix, i si vull ficar-li contrasenya li poso, i si no, no, i faig d'acord. I ara ja està tot protegit, aquí no puc escriure, en canvi si ho poso aquí sí que puc escriure, sense problema. Si el que vull fer és que quedi tot sense protecció, excepte aquestes d'aquí, que seria al revés, es fa igual, l'única dificultat és a l'hora de seleccionar, que a l'hora de seleccionar, creo un full nou perquè ho veieu, si jo vull protegir-ho tot, excepte, tot protegit excepte, tot sense protecció excepte això, que només vull que quedi això protegit, clar, la dificultat està en seleccionar-ho tot. Per seleccionar-ho tot, cliquem aquí i ara, apretant el control, deseleccionem aquest trosset. Podem marcar l'opció de deixar de protegir, desmarquem, fem d'acord, i ara, en el moment que protegeixi, com que li he marcat que tot el que està en blanc no quedi protegit, doncs no em protegirà. Vinc aquí a Eines, protegeix el full, i quan faig d'acord, aquí no puc escriure, però aquí sí.